Hola, bon dia. Som l'Edita Truyol i faig feina a la Biblioteca Pública de Ciutadella. Ahir van començar amb recomanacions de llibres que podeu trobar a la plataforma de recursos digitals eBiblio. Ahir va ser la Montse, la meva companya, la que vos va recomanar una novel·la policíaca, i avui em toca jo. El llibre que jo he triat és Ordessa, de Manuel Vilas, un llibre publicat el 2018 i que, tot i ser d'un autor relativament poc conegut, va tenir molt d'èxit i les llibreries el van triar com el millor llibre d'aquell any. Es tracta d'una història molt personal que mescla realitat i ficció, poesia i prosa i que retrata la història d'una família en els anys 60 i parla, per tant, de sa família, de la pèrdua d'éssers estimats, parla d'absències, del sentiment de desarrelament, i ho fa d'una manera molt intensa, tant que a vegades és despietada i ferotge sa història, no? I sa manera d'explicar-la. Però a la vegada, i malgrat tot, sempre és emotiva. Bueno, és per tant una novel·la que el que fa és parlar de la vulnerabilitat de la vida i de que sempre ens hem d'aixecar i tirar endavant, que de això es tracta. Jo espero que si decidiu llegir aquest llibre, que vos agradi tant com me va agradar jo.